Evo intenta fer jugada d'extrem, prova de centrar la pilota, guanya la posició a Márquez, i ha sortit el porter Valdés, excel·lent Valdés, excel·lent Valdés, excel·lent Valdés, excel·lent Valdés. Thierry Henry li havia guanyat la posició a Márquez, rapidíssim Henry, ha sorprès Márquez, però la sortida a Valdés ha estat providencial. Que la falta des de lluny cap a la fruta de la petita rematada i Valdés, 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 aquesta pilota entrava per l'escaire i Valdés ha volat, ha tret el puny magistralment i des de l'escaire Atenció, una altra passada per Thierry Henry, que Puyol superat entre Thierry, pica el pedret i Valdés, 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 Valdés. El 24 de la segona, Thierry Henry s'ha tornat a plantar davant Valdés i Valdés ha resolt una altra vegada la situació. Valdés manté el Barça al partit, li dona esperances i l'Arsenal ha perdut l'oportunitat de matar el partit. I a la pilota davant d'ell Thuram, entra l'àrea Van Nistelrooy, pica Valdés, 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 ha reposat a corna. Amb els peus. Atenció que la falta la picarà Thierry Henry, som al 37 de la primera part, pica Thierry Henry, rematada i gol! Gol de l'Arsenal, la pilota centrada per Thierry Henry cap a la frontal de la petita, ha estat rematada per Sol Campbell, que acaba d'aconseguir el primer gol per l'Arsenal, minut 36 de la primera part.
pressió. Vinga, vinga, nois, som al 31 de la segona part, encara queda un quart d'hora. La pilota de nou per Iniesta, que ho prova de lluny, la passa per Larsson, l'assisteix cap a l'esquerra per Eto'o, pica Eto'o, i gol, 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 al 31 de la segona part, entrant per velocitat, entrant a l'àrea de Juli, espera la passada, el brasiler l'ha vist, l'envia per Juli, s'enrada Juli, remata el Gaúcho, gol, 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 ha marcat el Gaúcho, ha marcat el Gaúcho, ha marcat el Gaúcho, ha marcat el Gaúcho. Tard o d'hora havia d'arribar.